Això és natura i el límit. Aquest tronc tan gran no te'l té que tirar ningú. Quin tronc? Sí, ara. Ara sí bastant. El camí per on has passat es diu el camí dels Poets. El ficat està encara queden restes d'empedrat. I això es va fer quan les muntanyes del segle XVIII va començar a... Estem ja plegant quasi dalt de tot. De Aixa, o sigui que estaven tot en comunicació, però el castell principal era el de Dénia, el gran. Cada un hi cap tothom. Aquí. No tens explicació? No, ara ja anem passant. Sí, no sabeu encara que vos tingui que contar la batalleta. La pregunta és, el Severus no fa inventant tot de la marca? Home, l'altre Estrabón no està. La creativitat està... Ho dic. No, esta sí, esta és veritat, Com veieu, això és un punt privilegiat, almenys de control de tota la vall. Això puja la llosa i per així es va fins al coll. I és un punt privilegiat que sempre ha estat ocupat com a zona defensiva. Així trobem... Mira, el divendres van vindre i una xica que venia, que és arqueòloga, va trobar 3 trossets de ceràmica. N'hi havia un tros de ceràmica iber, un tros de ceràmica romana i l'altre musulmà. És a dir, que des de sempre aquesta zona ha estat ocupada perquè és una zona que permet controlar tot el territori. La penya aquesta es diu el Castellet de l'Ocaibe. Ocaibe, que sembla que ve de l'àrab, o l'Ocaiba o la Caiba, que vol dir penya gran. Perquè si us fixeu, és una penya gran que n'hi ha plantat al mig de la lluma. Què passava? Quan hi havia algun problema, diren espill o en foc, s'enviaven senyals d'una torre a l'altra. I aleshores es podien amagar tota la gent. M'ha plegat a Pedreguer, al poble. I així ja s'ha finalitzat l'excursió d'avui, que hem anat fins al Castellet de l'Ocaibe.